He tingut un mes d'abril a nivell lector que crec que feia mesos que no en tenia un tan bo. Va, que us ho explico, comencem. Aquest mes he llegit moltíssim. Encara no sé per què, perquè no és que hagi tingut més temps lliure que altres mesos, però la veritat és que he llegit un munt de llibres i la majoria m'han agradat moltíssim. A començaments de mes vaig acabar una lectura que ja havia començat el mes anterior i és Mujeres entre guerras de Gloria López de María. La història d'aquest llibre us l'he d'explicar perquè de debò que no m'havia passat mai. Resulta que tinc una companya de feina que un bon vespre m'envia un WhatsApp i em diu demà et portaré una sorpresa. I l'endemà es presenta a la feina amb una bossa per mi. Y dentro de esta bolsa em diu, te lo he traído porque sé que te gusta tanto leer que he pensado en ti. Y aleshores m'entrega aquest llibre, aquest exemplar d'aquest llibre, que resulta que ha escrit la seva tieta i me'l porta, deixeu que us ho ensenyi, dedicat i tot per la seva tieta. De debò que no m'havia passat mai. Mujeres entre guerras és la història de com la Amèlia, el 1939, envia els seus fills a Cefalònia amb un germà seu per evitar que estiguin a Barcelona durant la Guerra Civil. Quan per fi ella també es pot traslladar fins a Cefalònia, esclata la Segona Guerra Mundial, que els sorprèn doncs allà a Cefalònia. Així doncs, tota la família es veurà sotmesa a un seguit d'aventures i d'inconvenients. La història bàsicament se centra en les dones de la família i en les diverses generacions d'aquestes dones. M'ha sorprès moltíssim el coneixement sobre la història que es veu reflectit en aquest llibre. Tant que de vegades aquest coneixement sobre la història es menja la trama, com si la trama passés a ocupar un segon lloc de la novel·la. La veritat és que és un llibre molt gruixut. Tinc entès que en un principi havien de ser dos llibres independents que finalment els van acabar publicant en un sol volum. És un llibre molt gruixut, però com us dic, el que és trama pròpiament avança molt ràpid i sí que és cert doncs, que aquesta magnitud de coneixements històrics que acompanyen a la novel·la, doncs de vegades es mengen una mica l'argument del llibre. Després de Mujeres entre guerras i ja començant amb les lectures començades i acabades durant aquest mes, vaig seguir amb un exemplar d'un llibre que havia trobat en el meu reread de capçalera. És La noia salvatge. El tenia pendent? No. N'havia sentit a parlar? No. Va ser una compra impulsiva perquè vaig veure l'exemplar que estava en prou bon estat i la coberta em va cridar l'atenció? Sí. És una història molt xula. És evident que la Delia Owens, l'autora, s'estima moltíssim la natura, perquè jo crec que aquest llibre és una oda a l'amor per la natura i per el que ens envolta. I a més, l'ambient, els paisatges, tenen moltíssima importància dins de la història. És la història de la Caia. És una dona que de ben petita és abandonada per tota la seva família i que aprendrà a viure amb l'única companyia de les maresmes i els animals i les bestioles que hi viuen. Com us deia, el paisatge és tan important que acaba per prendre la presència d'un personatge més i al final és l'interlocutor principal de la Caia durant tota la història. La història ens explica cronològicament en dos temps i els dos temps tenen molt bon ritme, que és una cosa que de vegades no sempre passa amb aquest tipus d'històries explicats amb dos temps diferents. La lectura és molt ràpida i és molt absorbent per això mateix, perquè cap dels dos temps et frena. A més, tot plegat és una barreja amb una trama de pseudo-thriller i la trama en la que t'expliquen doncs, com la Caia tira endavant malgrat que és abandonada per tota la seva família. Si li he de trobar un però, i és un però petitet, és que trobo que costa agafar-li el ritme d'entrada. Potser d'entrada el ritme és un pèl lent, però sí que de seguida hi entres. I un cop hi entres, jo crec que ja estàs enganxat. I és el que us deia, és d'aquelles lectures ràpides, que devores i que cap dels dos temps et treu les ganes de seguir i llegint. I podria haver sortit fatal, però va sortir molt bé, ha sigut una molt bona lectura.
En acabar la noia salvatge, com havia estat bastant enganxada, em va fer por no trobar res que em mantingués les ganes de llegir. Així que vaig tirar per una altra troballa del Reread que ja us en vaig parlar en una ressenya pròpia, que és l'Abadia de Northanger de la Jane Austen. Us deixo per aquí per l'ahir la ressenya que vaig fer de l'Abadia de Northanger per aquells de vosaltres que la vulgueu veure. I avui, així, molt rapidet, és un Jane Austen que jo tenia pendent, que en teoria és de les obres menors de l'autora, però que jo n'he tret moltes coses bones. La lectura m'ha agradat moltíssim, n'he tret un personatge super preferit i és una molt bona lectura. És una novel·la que trobo que és que li pica l'ullet a l'amor pels llibres, a l'amor per la lectura, a la literatura gòtica en particular, i que té com a protagonista doncs una antiheroïna, si li vols dir així, que acaba sent doncs força divertida. Us ho deia en el vídeo i us ho torno a dir, no us la deixeu perdre per aquesta idea de que és una obra menor de Jane Austen. Potser sí, potser comparades amb totes doncs sigui una obra menor, però trobo que és una molt bona obra i és una molt bona lectura i que és un estil 100% Jane Austen. La lectura que ve a continuació ha estat el meu momentàs del mes. Us en faré també una ressenya individual perquè sí, perquè és un dels autors que tenia pendents, dels que tenia més pendents potser, i que em feia un respecte que ni us ho explico, i que ha resultat ser... és que no tinc paraules. Molt ràpid. Ja us dic que us en vull parlar més extensament en un vídeo ressenya, però... Hola, Hamlet de Shakespeare. Shakespeare el tenia pendent perquè sempre havia pensat que no era per mi, que no l'entendria, que no m'agradaria, que em costaria massa, que em faria mandra, que em faria perdre les ganes de llegir. Vaig decidir llegir Hamlet després d'haver llegit Hamnet de Maggie O'Farrell. I és que he flipat. Només cal que us ensenyi totes les marques. Estan marcades pàgines i pàgines senceres que he traspassat a les meves notes, perquè no era tan sols una cita el que em frapava, és que era la pàgina sencera. M'ha sorprès que fos relativament assequible, m'ha sorprès que m'arribés tant el to, la intensitat, i em preocupa poder-ne parlar sense que soni snob o sense que soni pretensiós i poder trobar les paraules que realment defineixin com m'ha arribat a aquesta obra de teatre. Teniu present que és una cosa que és completament fora del que jo acostumo a llegir. No m'agrada llegir teatre, no és una cosa que em cridi especialment l'atenció, però és que m'ha impactat moltíssim i no m'ho esperava. I sempre que havia sentit parlar la gent de Shakespeare amb aquest to que us estic parlant jo ara, em feien una mica de mandreta, així que entendré perfectament que us en faci. Però ja us dic, intentaré ser molt sincera i crec que quan aconsegueixi trobar les paraules adequades per parlar de què he sentit llegint Hamlet, us portaré el vídeo, així que no us puc prometre que sigui aviat, perquè ja he començat o he intentat escriure tot el que us vull dir i encara no em sento còmoda amb el to que li dono a les meves paraules. Us ho prometo, us prometo que parlaré de Hamlet en un vídeo sol, però també us dic molt sincerament que no sé quan serà. Ara, quedeu-vos de moment amb què m'ha més que agradat, m'ha agradat en un altre sentit, m'ha arribat en un altre sentit, m'ha donat moltes ganes de seguir llegint Shakespeare, però també de llegir-lo sabent què llegeixo. Aleshores, crec que la lectura de Shakespeare no serà ara un, ara l'altre, ara el següent, sinó que vull que hi hagi una recerca per mig de saber a què m'estic enfrontant quan agafi cada lectura de Shakespeare. Però aquesta, molt m'he d'equivocar si us dic que això no acabarà sent una de les millors lectures del 2022 per mi, seguríssim. Amb la ressaca lectora que m'havia deixat a Hamlet,
qualsevol s'enfronta a qualsevol altra cosa. Així que vaig decidir anar sobre segur i vaig decidir que era el moment oportú per acabar-me la saga de la senyoreta Bankel amb el quart volum, que és Les quatre gràcies. Us deixo també per l'ahir el vídeo on us parlava de les quatre lectures de la senyoreta Bankel, que també us parlo de Les quatre gràcies. És la història de quatre germanes, de les germanes Grace, que viuen al mateix poble que la Bàrbara Bankel, per això que aquest llibre està relacionat d'una manera molt tangencial amb la saga de la Bankel, perquè al final aquí a la Bankel ni se l'anomena ni surt en cap moment. És, doncs, això, la història de quatre germanes que són les filles del vicari i viuen, doncs, a la vicaria. És d'aquestes novel·les sobre gent normal vivint en un poble rural de l'Anglaterra de mitjans del segle XX. La Dorothy Emily Stevenson mateix ens diu a la introducció de la novel·la que voluntàriament, conscientment, ha intentat no parlar de la guerra directament, així que sí que veiem, doncs, com afecta certes coses de la guerra en aquestes germanes, però no és una novel·la sobre la guerra. El to és amable, el to és agradable de llegir i crec que si t'han agradat les tres primeres novel·les de la Bankel, aquesta, tot i que ella no hi surti, t'agradarà igual. Tranquil, tranquil. Iaia, ja pots. I per acabar el mes ho vaig fer amb el que va ser el meu regal de Sant Jordi i em va agradar molt, molt, moltíssim. És Cendra, una novel·la de la que us parlaven a la meva carta als Reis de Sant Jordi. Com podeu veure, els Reis de Sant Jordi, doncs, em van escoltar i em van portar aquesta novel·la que, a part d'aquesta edició tan super xula, perquè té coberta d'aquestes de paper sobre coberta, que la il·lustració és super xula, però és que a més, la coberta és molt xula. Doncs Cendra és, com diu el subtítol, la història d'una nena i el seu monstre. Una comparació que us podria fer per situar-vos una mica és com si barregessis Mary Poppins en quant a l'ambientació i el drama dels nens pobres i orfes de Charles Dickens. És una novel·la juvenil que m'ha encantat, de fet em va fer llegir a un ritme inusual per mi i me la vaig polir en 24 hores, que ja us dic que jo 300 pàgines en 24 hores no és el ritme habitual que llegeixo, però és que enganxa moltíssim, és super recomanable. És la història de la nana Sparrow, que tot i que a alguns els hi pot fer una mica de ràbia, és la nena que millor neteja les xemeneies de Londres victorià. És un Londres victorià molt dur per tots aquests nens que s'encarreguen de les tasques més dures de la ciutat i la nan descobreix que no està tan sola com en un principi podia haver pensat. Ella té algú que sempre està pendent de que estigui bé i d'ajudar-la i vigilar-la. M'ha fet pensar en el tipus de novel·la que és també El jardí secret. És una novel·la que pot llegir un nen de 10-12 anys i li agradarà i en traurà unes coses, i és una novel·la que puc llegir jo com a adulta i que m'ha agradat molt i n'he tret unes altres coses. És molt xula, molt xula, i trobo que és molt recomanable. Què? Ja us ho havia dit, He tingut un abril que tela. No és gens habitual que pugui llegir tants llibres en un mes. La veritat és que el mes de maig tampoc m'ha començat gens malament, però això ja arribarà, i espero que el vostre abril, doncs, hagi anat com a mínim igual de bé que el meu, que també tingueu lectures que us hagin agradat moltíssim. Jo us prometo que seguiré preparant el meu vídeo per parlar-vos de Hamlet, que és que estic encara com en estat de xoc de com m'ha arribat a agradar. M'agradarà saber quina ha estat la vostra lectura preferida d'aquest mes, a veure si per casualitat haguéssim coincidit en alguna. Que si no passa res, i si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adéu!